Partint de la base que hem estat superiors, hem tingut la pilota, hem tingut un jugador més de 45 minuts, doncs sumar sempre és positiu, el que passa que trenquem la dinàmica de sumar 3. Bé, la veritat que jo crec que hem començat molt bé el partit, intentant tindre la iniciativa contínuament amb la pilota de joc. Ells a darrere buscaven pilotes llargues i han sortit tot el partit molt agressius. S'han quedat amb un menys, com tu dius, al minut 30. Jo crec que s'haurien d'haver quedat mínim amb 3 menys, tal com anaven. Però bé, se'ns ha ficat el partit molt de cara, el que passa que hem sabut tindre la profunditat que hem necessitat, hem intentat jugar potser en excés i això demostra, es reflecteix en que jugant amb un mes quasi no hem tirat a porta. Sí, a veure, seguim al davant, queda un partit menys i a partir d'aquí ja hem de pensar la setmana que ve, que també és un partit molt important, i hem d'intentar seguir sumant 3. Seguim ampliant l'avantatge, mantenim amb el que era tercer classificat, li traiem un mes al que anava segon, seguim ampliant, és positiu. Tenim una altra final la setmana següent, ara tots són partits directes i res, intentant ampliar al màxim l'avantatge perquè serà molt important pel playoff.